Carlos, tu saps fer canelons o no? No tinc idea. Jo tampoc, eh? No sé cuinar, és una tarea pendiente. Sóc un dia et vam veure cuinant aquí. Sé fer coses bàsiques, això sí. Ah, molt bé. Al tenir tres nens he de tenir un punt de manual de supervivència, bé, si no, malament. Ja està bé. Últim coses bones de l'any, i avui ens portes els desitjos, no, sí, podríem dir, dels nostres líders municipals. Sempre sí, els veiem parlant sí, de coses així com més serioses i això, uh-huh, i avui els hi has demanat... No ha estat fàcil, de fet els hem d'agrair que en la setmana de ple hagin trobat temps per fer aquest vídeo, sobretot gràcies als seus responsables de premsa, que són, exacte, els que els han burxat i perseguit. Que sempre ens ajuden, eh? Exacte. Tot i que ha sigut una setmana que han passat coses bones, eh? Barcelona finalment ha recuperat el Port Olímpic, ordenances fiscals amb socis que semblaven impossibles fa uns, sí, sí, mesos, s'ha editat una guia per a empreses per gestionar la diversitat LGTBI, cosa que trobo molt interessant, i l'última cosa que volia destacar és l'ampliació dels 163 bombers. Però no ho desenvoluparem i ens centrarem en el que ens han volgut dir de cara al 2020. La pregunta era molt senzilla. Quines coses bones espereu que poden ser una realitat l'any que ve gràcies o amb la participació de l'Ajuntament de Barcelona? I si et sembla, podem començar amb l'Òscar Ramírez, que és el número 2 del PP i president provincial també del partit, que ens ha explicat això. Escoltem-lo. Va. Nuestros deseos para este año 2020 sería poder bajar los impuestos a los barceloneses, cosa que va a ser imposible atendiendo a la oferta de ordenanzas fiscales del tripartito de izquierda compuesto por Ada Colau, PSC y Esquerra Republicana. Por ello, nuestros deseos son los siguientes. En primer lugar, la cobertura de la Ronda de Dalt. Cerrar esa gran cicatriz que tenemos en los barrios del norte de Barcelona y esa deuda histórica de más de 30 años para arreglar los problemas de tráfico, de ruido y de contaminación atmosférica. En segundo lugar, la seguridad. Más policía para mejorar la seguridad en nuestros barrios. Y en tercer lugar, la vivienda, mejores políticas de vivienda. Colau se ha olvidado de las políticas de vivienda para ofrecer una vivienda social y de calidad en condiciones. Ens ha dit quatre coses, però en destacarem dues. Al final veuràs com tot tindrà relació, com en aquells jocs de les escoles bressol, de posar un pagès i un tractor, o un astronauta i una lluna, doncs al final anirem relacionant. Que ha dit cobertura de la Ronda de Dalt i més policia. Això és el que desitja... Mm-hmm. Poder anunciar pel 2020. Anem al següent, que és la Luz Guilarte, la líder del grup municipal de Ciutadans. Per aquest any 2020 desitgem que siguin una realitat la construcció de vivendes al polígon de la Guinagüeta, a Nou Barris, que s'inicin les obres del pont del carrer de Santander, a Sant Martí, que els nostres infants de l'escola Entensa puguin estudiar en una ubicació definitiva i que a les Corts, al carrer Benavent, compti en la tan necessària residència per la gent gran. Molt bones festes per tots els barcelonins. Amb l'arbre de Nadal i tot, eh? Amb l'arbre de Nadal, xama, sí, són gent d'ordre. Abans teníem urbanisme, cobertura i seguretat, policia, ara tenim vivenda, noves vivendes a la Guinagüeta, i tenim educació, una escola Entensa. Anem ampliant i parlant, cosa que sempre hem demanat en aquesta secció, de coses de ciutat, coses serioses. Coses reals, no? Coses reals i palpables, que és de fet el que jo els insistia als caps de premsa, sobretot que no vinguin a acabar amb la fam al món, o que l'any que ve les 1.000 persones que dormen al carrer deixin de fer-ho, que seria meravellós, però també... Però que no passarà. No passarà, com que sabem que no passarà, demanava coses palpables. Anem a la Eva Parera, que és la multidisciplinar regidora de Barcelona pel canvi, perquè el senyor Manel Valls, com tots sabem, té altres aspiracions, i és ella la que es menja tots els marrons, per dir-ho clarament, de la seva petita formació, que és Barcelona pel canvi. Anem a escoltar-la. Què ens agradaria que l'Ajuntament aprovés a l'any vinent? Doncs ens agradaria que l'Hermitage per fi obrís les seves portes a Barcelona. Ens agradaria que la T-Jove fos gratuïta fins als 25 anys. I ens agradaria que totes aquelles famílies que tenen accés a les beques menjador durant el curs escolar el tinguessin també durant tot l'any fora del període lectiu. Perfecte, ens quedem amb dos, que és el tema de la T-Jove fins als 25, i l'ampliació de beques menjador. Anem ampliant temes, urbanisme, seguretat, escola, vivenda, i ara ella introdueix transport públic i el tema de serveis socials, sí, beques menjador. Menjador. Això no està preparat, eh? Vull dir que tots estan dient una mica de tot el paraigua. Està bé, eh? Està molt bé. Es complementen, està, no? Molt bé. Veiem si Elsa Artadi, de Junts per Catalunya, ens aporta alguna cosa nova. Aquí la tenim. Doncs escoltem. Molt bon vespre, amics del Bàsics. Creiem que hi haurà almenys dues grans notícies, de les quals ens sentim molt responsables des de Junts per Catalunya. La tarifa plana de la fiscalitat, que hem acordat amb tots els grups municipals, que hem acordat amb el govern i que suposarà poder pagar els impostos, que poder pagar les taxes de la ciutat d'una manera estable, regular durant l'any i tenir transparència sobre el que portem a les finances de la ciutat. I la segona gran notícia, la recepta esportiva, en aquells que ho necessitin, especialment a la gent gran,
que el seu metge els hi recepti que han de fer esport per una ciutat saludable, ho podran fer de manera gratuïta en els equipaments municipals. Anem afegint temes. No, està bé. Pressupostos tots i ordenances. Tots aporten els seus temes. També els hi vaig dir, sisplau, no escombreu massa cap a casa, i t'he de dir, ho han fet, perquè està bé, ens introdueix les ordenances fiscals i ens introdueix la recepta esportiva que finalment no han pogut impulsar, però que esperen poder-ho fer per l'any que ve i que afecta la gent gran. Vull dir que sí, sí. Anem introduint col·lectius. Ernest Maragall, d'Esquerra Republicana. Vinga, Ernest Maragall, ara el tenim, espera que el veurem primer aquí. Aquí el tenim. A veure els desitjos del 2020 per Ernest Maragall. Jo espero un 2020 que sigui l'any de la llibertat, però no de la llibertat retòrica, de la llibertat tangible, concreta, de la llibertat d'Oriol Junqueras, de Joaquim Forn, de tots els altres presos i preses polítiques, exiliades i exiliats. Espero que el 2020 sigui també l'any de la real renovació, impuls i millora de la nostra ciutat en termes d'igualtat i en termes de capacitat de lluita contra el xoc climàtic. El Besòs necessita inversió, necessita recuperació de qualitat de vida, de qualitat urbana. Felicitats i gràcies a BTV. Amb la felicitació de BTV inclòs, quin detall, quin detall. Ens faltava el procés, evidentment, havia d'aparèixer sí o sí, i també introdueix el que els alcaldes en una conferència Clos, Hereu i Trias demanaven fa un parell de setmanes, que eren grans transformacions, que en aquest cas es refereix a la recuperació del Besòs. Ens falta veure què en pensa el govern. Doncs a veure, primer el primer tinent d'alcalde, sí, no és Jaume Collboni del PSC, sí, doncs sí. Vinga, va. Escoltem-lo. Esperem que l'any vinent, el 2020, a la ciutat de Barcelona, una de les bones notícies sigui que hem començat a reduir la inseguretat. Venim d'uns mesos molt complicats des del punt de vista de la seguretat pública, però l'Ajuntament, el govern municipal, està fent un gran esforç per començar econòmic, pressupostari, per ampliar la plantilla de la Guàrdia Urbana amb 1.000 efectius, tal i com ens havíem compromès. Aquest mateix any sortiran 250 noves places. Per fer què? Doncs per fer prevenció i per fer policia de proximitat. S'ha d'admetre que escombra una miqueta per casa la cartera de seguretat, que és potser la que més polèmica va arrossegar en l'anterior mandat. Ara la dirigeix Albert Batlle, que és una persona del grup municipal socialista. I és curiós perquè ell portant tota l'àrea de negoci, de l'internacionalització de Barcelona, només se centra en ampliació de la Guàrdia Urbana i policia de proximitat. Després veurem que té relació amb altres grups i que, escolta, potser sí, sí. Això, el roce hace el cariño. Acabem amb l'alcaldessa. L'alcaldessa de Barcelona en Comú, a veure què desitja pel 2020. El primer de tot és felicitar-vos perquè a la nostra televisió de Barcelona hi hagi un espai tan necessari com és parlar de coses bones, o sigui que moltes felicitats. I com a coses bones que espero i desitjo i m'esforçaré perquè passin només començar l'any és que hi hagin pressupostos a les administracions, perquè fa massa temps que vivim una situació de bloqueig i necessitem que les institucions funcionin per lluitar contra les desigualtats, per atendre les necessitats més bàsiques, així que espero que comencem amb pressupostos. Però també hi ha una altra cosa que ha de passar aquest any, i és que parlem massa de lluitar contra la contaminació i aquest any ha de ser l'any de passar de les paraules als fets. Jo començaria per les escoles de la nostra ciutat. No hi ha res més important que els nostres nens i nenes i crec que ens hem d'esforçar, i ho farem, perquè les escoles de la nostra ciutat estiguin molt més cuidades i que puguem fer que efectivament els entorns dels nostres nens i nenes siguin més saludables, més humans, més segurs i més bonics. Pressupostos, no és estrany que ho digui, si tenim en compte que els 4 pressupostos del mandat anterior, cap d'ell es va aprovar per la via ordinària, sinó que va haver de recórrer als recursos que té l'Ajuntament. I a més, ara que té les ordenances fiscals aprovades, no? Tot aplana el terreny, no? Efectivament. I Escoles sense fums, que és un dels projectes que s'engloba dintre de la zona de baixes emissions, i la declaració d'emergència climàtica, que en principi s'ha d'aprovar a partir de l'1 de gener. Ara podem veure tots les seves coses bones, i jugar allò que et deia. A partir d'ara ja fem spoilers municipals del que pot o no pot passar. A veure, qui creus que sortirà més amb la seva, si haguessis de triar? Mira, podem començar amb Òscar Ramírez. Cobertura de la Ronda de Dalt és un projecte que va impulsar Collboni. Que de fet ja s'ha cobert un trosset, ja la Teixonera, crec que per uns 8 milions d'euros.
Per tant, aquí hi pot haver un enteniment. Això és un toma i daca que acaba traduint-se en els pressupostos municipals. Jo te l'aprovo a canvi de... Recordo el cas de Jordi Portavella, que a canvi d'aprovar pressupostos d'Areu va aconseguir les quatre barres de les fonts màgiques. De Montjuïc, sí, les quatre columnes. O com Trias va votar a favor de la consulta a la Diagonal a canvi d'introduir l'opció C, que va ser fatal per Jordi. Vull dir que aquí ningú vota les coses de manera gratuïta. També cal esperar a veure què passa Esquerra Republicana quan vota les ordenances. Tard o d'hora acabarà demanant... Bueno, de fet, ja rebaixant el tema de les terrasses... Exacte, també alguna cosa ja s'ha introduït, no? Igual que les zones de baixes emissions, introduint aquest any les persones que tenen cotxes antics i baixes rendes que també puguin seguir circulant. Més relacions que podem establir. Podem anar, per exemple, a l'Ernest Maragall, sí, que demana la recuperació del Besòs. Qui governa el Besòs? L'alcalde és el Joan Callau, del PSC. Santa Coloma, Núria Parlon, del PSC. Per tant, escolta, jo crec que aquí també hi ha terreny perquè la meitat de govern s'hi posi bé. Hi hagi una entesa, no? Segur. I no tinc cap dubte que també Colau, tot i que no és massa... No és que no sigui massa propera, però no ha estat de grans transformacions, doncs si vingui bé, perquè el Besòs és evident que és una de les grandíssimes zones, juntament potser amb el Morrot, els barris de la Marina, on encara hi ha marge de fer grans coses. La senyora Luz Guilarte ens parla de les escoles i, curiosament, Ada Colau també parla de les escoles, de les escoles. En aquest cas sense fum, però vaja, aquí també podria haver-hi... Jo crec que podria haver entesa. El consorci d'educació de Cal Forma en 50% d'Ajuntament, 50% Generalitat, escolta, doncs també podem fer una relació amb govern, algun pacte ciutadans al Parlament per acabar tenint aquesta escola. És que, al final, la política municipal, quan es demanen coses així tan concretes i que poden millorar directament la vida dels ciutadans, no? Cobertura de rondes, millores a les escoles, amb això, l'acord és molt més fàcil, no? En teoria, sí. Però, clar, l'experiència, tu en tens molta, jo una mica també, et fa veure que no és tan fàcil. Coses que potser veiem molt lògiques no ho són. Precisament el tema de dels pressupostos, ens agradi o no, és possible que s'aprovin si hi ha investidura a Madrid i això porta que hi hagi pressupostos al Parlament i, per tant, de rebot, pressupostos a Barcelona. Vull dir que a vegades coses que ens semblen molt lògiques no ens oblidem que són filials dels partits de Parlament, dels partits que ens governen a Barcelona. Clar, també és veritat que la política és prioritzar, no? I no tothom vol prioritzar les mateixes coses. Per exemple, l'Eva Parera, que potser ideològicament està a les antípodes de Colau, escolta, aquesta té jove, amb totes aquestes noves tarifes que s'acaben d'aprovar, per què no? Potser Ada Colau s'hi podria venir bé per ampliar aquesta T-Jove i també Collboni, que també en el mandat de Trias va aprovar uns pressupostos a canvi de baixar per sota de 10 euros la T-10, la desapareguda, gairebé desapareguda T-10. Vull dir que això és una petita història del que pot passar en el següent mandat. Ja veurem si això és així o no és així. La realitat ens desmentirà o ens donarà la raó. Però com tu bé deies, són coses que totes elles tenen una part de lògica i per què no? Ja veurem. Com a mínim, sembla que voluntat hi ha i potser en 6 mesos han passat més coses que en els 4 anys anteriors. No, i la veritat és que està bé també que els líders municipals concretin, no? I tinguin marcades aquestes prioritats tan clares, perquè segur que molts barcelonins hauran dit, home, doncs a mi això m'afecta, o és la meva escola, sí, o és el meu barri. O potser no s'esperaven que ho digués el de Ciutadans, o que ho digués el del PSC, això m'esperava que ho digués el de Maragall i no aquest, però potser el procés no és el cas. Algun desig, alguna cosa bona pel 2020? Ostres, ara m'has agafat en fred. Treball, salut... No això que has dit, que no podien dir els líders municipals, és el que dius tu. No, home, no, res, seguir-m'ho passant bé. Molt bé, doncs el 2020 et continuem volent aquí, home, amb les coses bones. Sí. I tu com et sents a mitja hora de les vacances? Vacances uns dies, tampoc. Bueno, uns dies, home. Em sento molt bé, sí. Aprofita-les totes les mateixes. Però amb ganes després de tornar, que m'ho passo molt bé fent aquest programa. Sí, sigui. Va, bon Nadal, Carlos. Igualment.